Bones a tots, estem un altre dia aquí a Casa RAC, avui és programa número 2 i avui hem vengut de l'altra música per xerrar molt de música mallorquina. Però bé, primer de tot, presentar el meu col·laborador, Joan Mateu, un tio que és oceanògraf, que segueix sense haver fet res de la seva vida, però un pic va ser atropellat a una verbena per un cotxe i va sobreviure. Per tant, algo bo ha fet. Com estàs, Joan Mateu? Estic molt bé, moltes gràcies, curat. Encara tinc un cop per l'esquena de llavors ençà. Però bé, va valer la pena, això, no es pot dir això. Va, i tenc aquí va i tenc en Toni, en Toni Jaume i en Sebastià Lama. Com estàs? I bé, encantat de seguir la que hi havia ganes. Quan m'ho vau convidar, ha estat el moment més àlgid de la setmana. Vull dir, tota la setmana focus en dijous a vespre. Totalment. Contentíssim de ser aquí, un dels programes revelació d'enguany i a saber cap on va això. Primer de tot, m'agradaria mos contássiu què és l'altra música, va, per la gent que no ho coneix. Què és l'altra música? Toni arrencarà. Què és l'altra música? Bueno, l'altra música, de fet, hem aconseguit arribar... Hem fet un crowdfunding per aconseguir que l'altra música sigui una realitat i hem aconseguit l'objectiu i hi haurà revista, per dir-ho de qualque manera. L'altra música vol ser això, una revista de música en català, trimestral i sobretot el que la fa més especial és que en paper. Una cosa que aquests dies no, ja és difícil de trobar. Ja no s'usa. No s'usa. I bueno, és això. Vam fer un número 0 que va sortir gener, el dia 15 de gener, i vam posar en marxa aquesta campanya de micromecenatge i ara fa res, una setmaneta que vam arribar a l'objectiu i gràcies a la gent que s'ha subscrit podrem tenir una revista, almenys un any, veurem menys si la gent confia en nosaltres. Bé, vull dir, menys mal que Antoni va explicar molt bé. És el president, tota la cosa, perquè domina el tema. I jo voldria fer una pregunta molt simple. Crec que a Mallorca tenim un grup estel·lar com és Antoni Font i crec que aquesta pregunta s'ha de fer és hi ha vida després d'Antoni Font? És a dir, què passa a Mallorca? És a dir, hi ha un grup o grups, hi ha una escena per poder substituir o equiparar Antoni Font? Ja crec que aquesta és una pregunta trampa, perquè, vull dir, si fos substituir Antoni Font, no, Antoni Font és insubstituïble. Ara, arrel d'aquí que era Antoni Font, ha sortit una escena molt guapa, perquè potser està aquí moltes coses per Antoni Font, o potser era la punta de Saiba, que era tan gros que tapava l'altre, potser. I ara no hi ha Antoni Font, però han sortit un munt de grups que són tan bons com Antoni Font, potser no ho sé, però que tenen una gran qualitat i no és que siguin millor o pitjors, sinó que són diferents. Però són diferents gràcies a que Antoni Font, que aquests grups han begut d'Antoni Font. El Vaig a Cop podries dir que és un dels exemples o una de les insígnies de lo que comentes? Sí, per exemple, el Vaig a Cop té molt de premis i vull dir, cada cançó que treu i discos, vull dir, és veritat que en Llorenç s'ocorre matar i jo personalment m'agraden bastant i crec que com el Vaig a Cop n'hi ha mil més. I tu, Toni Jaume, creus que li fa falta a Mallorca? Perquè, per exemple, en el País Basc és un exemple clar que hi ha grups més enllà de la música reivindicativa. Hi ha una escena pop, una escena un poc més oscura, podríem dir fins i tot, per exemple, Belaco, Nogen, Gatibu, grups així que no van del rotllo, van ben vestits, i trobes que a Mallorca, què li fa falta a Mallorca perquè hi hagi això? Perquè a damunt estigui dignificat.
què li fa falta a Mallorca? Bueno, jo crec que a Mallorca és vera que hi ha escenes bastant marcades, com per exemple la més ara mateix, la més abundant és l'escena pop. No? L'escena pop on hi ha grups, bueno, tots aquests grups, Salvatge Cor, Da Sousa, bueno, en Miguel Serra, que no està en pop, però també hi és, en Jorge Gomorra, l'escena molt de Manacor, també en Saïm, tota aquesta gent que és el que més se veu. Però realment també hi ha una escena de metal que sabeu que és superfructuosa a Mallorca i que potser la majoria de nosaltres no en tenim ni idea, però hi és. I té una història que te cagues, saps? Després, encara que potser hi hagi gent que, com hi ha gent que no ho toqui tant, també tenim música urbana que també està començant a sortir. També tenim música més festiva, com pot ser OR, com pot ser Enxangui i tot això, que també són... Jo crec que tenim aquestes escenes, també tenim la música reivindicativa com Escarràs, un altre grup que tal. Són escenes que realment potser el que els falta és més un altaveu i com a autoreforçar-se elles mateixes, no? Com a creure-s'ho més i per donar-se més a conèixer, no? A veure que hi ha moltíssimes de coses aquí i que realment això és un dels motius per quals nosaltres en podem marxar aquest projecte. Creus que els grups d'aquí, tot i que puguin tenir com a referents grups illencs, sempre miren cap a Catalunya? O cap en el País Valencià? Home, és un gran referent. És un gran referent, però alhora està claríssim, no? Vull dir, la influència que tant sobretot de Catalunya és evident. Però també, en el que deies d'Antònia Font, jo crec que ha passat suficient temps entre que va néixer Antònia Font, ho va petar, i ara ha passat aquest suficientment temps com perquè hagin nascut els fills d'Antònia Font, saps? També ha hagut el govern d'en Bauzá, També, això fa molt de mal. Ojo! Tot suma. Ah, no, Sebastià, tu què trobes? Sí, jo crec que va ser cosa, va per aquí. Jo no sé quan va ser que d'Escarràs, que va ser Miquel Roig, va anar un podcast de País Valencià i em feia aquesta pregunta sobre coses de l'escena. Aquesta escena aquí és molt vitaliana. Com jo que sabeu més, és una escena super Beatles, super poppy, però que realment, comptant amb ells i altres, que hi ha un món super gros i que aquest que s'ha de posar damunt la taula. Perquè potser de l'escena mallorquina, el més mainstream que diguem, el més de color, l'escena aquesta més pop, més tal, perquè també potser és que agrada més. Però l'altre potser és que hi ha gent que escolta grups d'Espírit Valencià que són de rotllo així més reivindicatiu i no sap que existeix Escarràs o que existeix Xarxa i que hi ha avançat la feina. O que per la diada del 31 de desembre muntin concert i que la meitat dels grups siguin de fora i no siguin d'aquí. Aquestes coses crec que s'ha de partir que poc a poc s'han anat canviant, però fa 10 anys o 5 anys no era així. I hi va haver crítiques i tal, i a poc a poc s'ha fent feina, que també les institucions s'ha de fer força amb això. Aquí m'agradaria anar, és a dir... Bé, perdona, Toni. No, anava a dir que això que comentaves, les institucions. Bé, tal vegada és una valoració personal que tenc jo, però no creiem vosaltres que tal vegada en certa manera els ajuntaments, no? Mai s'ha promocionat un poc la producció pròpia, és a dir, per exemple, que en Panet nosaltres tenim el rock, que en el rock sempre venien grups que fan ells les seves cançons, no? Producció original. Però veiem que quan tu surts de festes d'estiu, a tots els venen sempre són grups de versions. I són que fora dir que tenen mala qualitat, n'hi ha que tocar molt bé instruments, la majoria s'han creat per pillar, la majoria de grups. La qüestió és, no s'hauria d'apostar per gent que diu, ostres, venc aquí, duré alguna nou, el que he fet jo. És a dir, no és per menysprear la gent que fa versions, però que tots siguin versions i que sempre tots les berbers acabin amb cançons d'aquestes dels anys 60 ràncies, potser es culpa podrien dir les institucions. Vosaltres com creus que les institucions s'hi han ficat lo suficient? Vosaltres que ho heu explicat un poc? O creus que les institucions, de certa manera, han rellegat aquestes oportunitats que podrien donar? Què trobeu? Me'l volia anar bé. Debat molt ampli, però intentaré jo per part
sap greu. Jo crec que el grup de versions són necessaris perquè és, de certa manera, és una cantera que, diguem, d'una pedrera on se treuen els músics, vulguin o no vulguin, com a formen i tal. Però crec que s'hauria de, si no se pot fer per iniciativa, que s'hauria de regular, en certa manera, per llei, personalment. Que, per exemple, que a les verbenes hi hagués un cupo mínim de grup que facin cançons pròpies. Perquè si no, s'acaba, per exemple, un dinar familiar de les festes en Feliu que fa no sé quants anys. Ja estava embrenat perquè, joder, la merda d'un grup de versions, aquí fa la música de puta mare, de cançons pròpies i no sé dur, no sé què, i quan de grup hi ha, que no sé què fan... I vaig parlar de dir, no, em vull dir, perquè n'hi ha 1 milió. I el problema és que si un espai que és de molta visibilitat, quan són les verbenes, que hi ha gent molt diversa, encara que sigui primera hora o que sigui un o dos, però que hi siguin perquè vulguin o vulguin, la gent així ja els ho coneix. I si no, ja és tu que l'has d'anar a cercar, i així són ells que te venen. I que aquí s'ha fet molta feina. Aquest darrer any, com Changuito o R, s'ha fet, que està superbé. El que s'hauria de fer, però, ja des de fa no sé quants anys. Perquè fa 20 anys passada, o fa 15 anys, Antoni Font se va fer tots els events de Mallorca. I un dia anaven 2.000 persones, i cap de setmana anava ningú per dir la setmana passada. Però, joder, si en la va conèixer. I com Antoni Font, el culti molt més. Clar, això és vera que a Campanet és un exemple que nosaltres vivim, i és que... Jo sé que l'experiència de Llubí dels darrers, ja me'n recordo, dels darrers 10-12 anys, quan comencem a tenir un pot de record. I una cosa que m'ha deixat, que també és superimportant fomentar les escoles de música en els pobles. Perquè, per exemple, a Llubí no hi ha escola de música i fa, potser jo, fa 20 o 30 anys que no hi ha cap grup de joves que facin música a Llubí. Per què? Perquè potser no hi ha la inquietud, no hi ha l'eina que posa l'Ajuntament a l'abast. I en canvi, pobles com Maria de Salut va tenir escola de música, va tenir Jaresca, va tenir... que són grups de versió, però de partir d'aquí hi ha gent d'aquest grup que es farà muntar grups de cançons pròpies. I que les escoles de música dels pobles és un element cabdal per fomentar la música. Clar. És a dir, jo crec que a Mallorca hi va haver, com quan Antoni Font va baixar, va agafar molta força a Negats, perquè tu anaves a una verbena i hi havia un grup, a Negats i un DJ. Jo no vaig el paradigma d'això de comptar. L'excepció. M'explic. I se va com a cremar la idea de Negats. I quan Negats va deixar un buit, va sortir OR, que van sabut aprofitar molt bé i amb molt bona qualitat. Per tant, la qualitat hi és. Tan sols fa falta la confiança. I OR va començar com un grup de versions. És a dir, quan van venir el carnaval d'estiu de Campanet, tocaven versions. I l'any següent, el mateix Pau, el cantant, ja m'ho va dir, escolta-me, nosaltres ja no fem versions. Vull dir, trobeu que s'ha de donar un espai en aquest grup de verbenes i encoratjar-los a dir és que aquest tio fa el mateix que vosaltres fa, o aquesta gent fan el mateix que vosaltres fa un any. Que la gent perdi aquesta por. Trobeu que hi ha una por a fer música? Jo crec que té una por a fer música a donar l'oportunitat, perquè realment tu ets un ajuntament i tu te diuen, vendrà tal grup de verbenes que ho està petant i està anant a totes les verbenes i te dius, vull aquest, magnetes, sé que vendrà gent, que consumirà la barra i punto. Això és lo fàcil, o no? Lo valent és dir, escolta'm, anem a apostar per algo fet d'aquí, que per a mi, no, l'imaginació i la qualitat de fer alguna cosa que no sigui d'un altre, no? Que el que dèiem, que està bé que en el principi tu t'arrobis i tu aprenguis a fer cançons i te mollis, però després hi ha aquest vot, que és el que va fer OR, per exemple, no? Clar, jo crec que pot ser que hi hagi una mica de por, però la por grossa és el que dèiem de les institucions. I aquest canvi és educar, realment. Educar a la gent, educar tant en el públic com en els grups a fer aquest canvi. I a nivell d'infraestructura, per exemple, el Mallorca Live, jo crec que és un festival... Bé, jo he anat, no en tenc molt de records. O et seré sincers. El per allà, sí, digues. Vull dir, va ser terrible. Però, vull dir, era un festival molt ben organitzat, aquí on ves que no vàrem estar apretats en cap moment, no hi va haver queixes de cap moment. Trobeu que se poden fer festivals de qualitat amb músics d'aquí
a Mallorca fora passar penes de les institucions? Mem, Aquesta també va en trampa. és complicat, exacte. És complicat per el que diu el Toni. El Mallorca Live és un festival de puta mare que ha d'existir, que està superbé, però clar, qui és que patrocina el Mallorca Live? Jo no ho sé, Aeropark. Tots els hotelers de El Mallorca. molt de pasta bé, almenys el ell, no he vist els números, però són tots hotelers de la part d'allà de Calvià. Vull dir que... Sí, l'Ajuntament també deu ficar pasta, segurament, però jo crec que un gran gruix ve de per allà, i això diu molt. Jo, per exemple, poso l'exemple de Solar Fest, no m'ha repetit Antoni, però Solar Fest és un festival que també, que era de puta mare, que ja me'n recordo que el primer any vaig anar tot sol, perquè m'ho vaig acompanyar. I, joder... Encara no me'n coneixíem, No me'n coneixíem amb Antoni, després, el següent any vam anar junts. I joder, de puta mare, però va morir. Per què va morir? Perquè estava era feta a Palma, era una turística, tots no li interessava, no van parar dels bés, i les institucions no han donat suport del millor que havia de donar. Perquè no diràs que no va triomfar perquè venien morits de merda, perquè, joder, va venir Camp Madafoca, va venir de Vaccins, va venir a Calvi, va venir Crystal Fighter i justament va venir a l'Ei, que també de puta mare, però vull dir, joder... Crystal Fighter és perquè es m'han deixat un pescamí, Exacte. La bateria no va arribar, pobret. Sí. No, va tenir bateria de Crystal Fighters. O sigui, sí que està molt. Exacte. Ja, sí. Però, vull dir, a Mallorca jo crec que en realitat sí que hi ha un cert nombre de festivals. Per exemple, tenim el cas del Mobó, llavors sé que a la factoria se'n fan uns quants, a la factoria de so, i llavors n'hi ha un que és Tramuntana. Jo no n'he anat mai. Aquest és xulo, perquè fan de vora, ja se fan de futbol, darrere hi ha el cementeri i donen un toque guapo, veritat. Clar. Trobeu que generalment el públic no se sent... És a dir, també el rotllo del Mallorca Live era molt anunci d'estrelladam, foto així, una persona guapo... Com trobeu que els festivals s'haurien de vendre millor? O trobeu que un pot d'autocrítica aquí? Vinga. No trobaràs autocrítica. Vosaltres ho heu fet tot beníssim. Hombre, t'ho diré. No, però, és que és molt complicat. És a dir, nosaltres fa 5 anys que... Aquest serà 5 anys que ens hi pegam amb el Movo Fest, que per l'audiència, si no ho saben, nosaltres també som part del Movo Fest, i nosaltres som una associació sense ànim de lucre. I te puc assegurar que no hem anat de net a net, però quasi, per poder fer el que feim. I no guanyem cap euro. Què vol dir? Què vull dir amb això? Que ha d'haver un suport institucional brutal o inversió privada perquè això funcioni, saps? És complicat. Hi ha d'haver gent o que tingui l'oportunitat de fer feina amb capital privat, com és el Mallorca Live, que hi guanyen, o com nosaltres que vulgui fer feina perquè sí, perquè estima la música i perquè vol que a Mallorca hi hagi una escena que tingui un lloc on tocar. Perquè el públic, jo crec que el públic hi és, també, perquè, joder, el Montbocà hi ha més gent, el Mallorca Live ha fet sold outs, i la muntanya també, l'any que ha anat també hi havia ambient, vull dir, no estava buit. I hi ha exemples, Rock and Roll Story, que és un altre món, vull dir, però també era un festival que fa 25 anys que se fa, i també té el seu públic i també cada any està petat. Vull dir que el públic hi és, i cada any i les noves propostes que surten tenen acollida. Vull dir, però costa muntar-ho, costa muntar-ho, perquè si tu has de muntar per els teus propis mitjans, no deu ser rendible, gairebé. Has de fer un any de lucre o has de tenir el que diu Antoni, molt de suport de capital privat. Clar, vull dir, aquest és el tema, però el públic hi és, estic convençut. Sí. I aquesta ja és una pregunta un poc personal. Com veus l'ús o la llibertat que donen les noves tecnologies per produir música? Perquè ara un atleta amb un ordenador pot fer un temazo en el seu quarto. Fora llum, en neons. Sempre fora llum i en neons. Que se fa així ara. Com ho veus, vosaltres, aquest ús de les noves tecnologies? Ho veus com un avanç o ho veus com una simplificació del procés?
Jo només diré una cosa i després en Sebastià, que és més expert que jo en aquest tema, que Bueno, jo crec que és un avanç, però que això fa que nosaltres haguem de tenir molt més filtre alhora. M'explic? De que com a oient o com a persona que gaudeix de la música, has de ser capaç de tenir més filtre. Perquè a vegades te'l menges tot, tu saps? I no està bé, tampoc. Però alhora, aquesta oportunitat que tenim de que qualsevol persona pot fer música fa que trobis coses que són joies. Com, per exemple, el senyor Canso, que el reivindicam a matar a l'altra música, que per nosaltres ha estat un descobriment de l'hòstia i ha fet un disco en el seu quarto que és brutal, per exemple. Sebastià? Jo crec que... no, sí, és que ara sentia veus, però... però... No, sí... No, però jo... El tema era que se pot vendre la moto de que amb aquest tema se democratitza la música i que tothom, des de que seva, pot fer música. Però crec que darrere aquest missatge potser pot haver trampa, perquè hi ha molt de... Jo crec que el problema és el mateix que te pot passar amb els temes d'emprenedors, que te diuen que jo que sé, que per exemple, aquest dama Toni Xoc, que han començat de reportar-se i s'han fet milionaris perquè sí. Però hi ha molt de casos d'això, gent que diu no, va començar en el seu quarto, no sé què, però per exemple, en Cleiro, una cantant de Nova York, aquesta va començar en el seu quarto, però son pare era un dels jefes capos de Coca-Cola. Avui en dia, perquè un negoci vagi bé, ha de començar la cotxeria de la Pradina, si no, no va bé. Exacte, no, però vull dir que hi ha la trampa de pensar que tota la gent que fa feina així surt de baix i surt perquè do it yourself i tal. I no sempre és així. Que hi ha molta gent que sí, i que la diu Antoni, però s'ha de tenir filtro, l'edat ha de ser prim, perquè si no hi ha gent que fa coses i quan se llama per fer una cançó ara i ho surt zero. I perquè mon pare, ja que sé, o la meva mare siguin capos, ho fiquen i potser ho surt zero. Vull dir que aquest tema s'ha d'alerta, perquè te ponen vendre motos. Bé, i ara, ja canviant un poc de tema, crec que Antoni vol xerrar amb vosaltres del tema... Ell té una teoria i és el tema de la música en valencià. Així que, Toni... Bueno, jo m'anés per una teoria que crec que tal vegada és un tòpic, no?, aquí des de ignorants. Han xerrat d'una escena molt àmplia. M'he preguntat si l'escena de València és tan àmplia, perquè jo tinc una teoria i que és que la música valenciana, tu per produir una cançó has de ser militant del CPC i a la lletra de la cançó hi ha d'haver sempre una frase tipus lluitem pels carrers o la fama de la lluita. Si no una xeremia en el començament que fa renovar, no sé què és, que és una tuberia, no sé què és, com una xeremia al principi, i no militen en el CPC i fan música pseudo-revolucionari, no pots fer música en valencià? És una pregunta que tenc jo. Demana, tal vegada és la meva ignorància, és a dir, és tan heterogeni, per exemple, l'escena valenciana? Demana, és una pregunta que faig. I és per una altra cosa també, el tema del folclore que s'intenta vendre a vegades en segon tipus de música, no? Que, bueno, aquí tal vegada tenim més en qüestions sociològiques, però una espècie de contingut pseudo-revolucionari, la música, no? Com a element disruptor, simplement per anar a un festival i fumar quatre porres allà dins. La qüestió és un tòpic meu de tio Rans, això, o crec que és verbal, tota la meva teoria sobre la música valenciana. I de... Bona pedrada, Toni, bona pedrada. La veritat és que és un tema que jo m'he plantejat i de fet qualque vegada l'han comentat amb els companys d'altra música, perquè nosaltres també, com a revista en català, també volíem, no donava però tenir una certa mirada cap al Principat i cap al País Valencià. I ho pensàvem, vull dir, a part de la música reivindicativa, hi ha més coses. Almenys a nosaltres molt arriba la música reivindicativa perquè tal. I jo personalment vaig fer un exercici de cercar. I hi ha coses, hi ha grups i tal, però el que peta o el que dona dir-li no sé per quin motiu, hauria d'estudiar, o el que arriba de fora és la música reivindicativa. Per què? No ho sé, perquè potser van començar fa
ells anys amb el Vimpàs, que ho va petar tant, i ara la gent se pensa que ja només fan aquest rotllo. No, això ja no ho sé jo, però jo aquest també l'he planteat amb aquest dubte, la veritat. No sé si tio ranci o no, potser també sentir un tio ranci, ja, però ja no ho sé. Però és vera que és un tema que sí, que hi ha un fet a analitzar. A lo millor és que el grup de País Valencià, que van d'aquest més rotllos, que canten en castellà i nosaltres no les percebem, perquè els grups en castellà del País Valencià que facin més rotllo així alternatiu, no sé què t'he de dir, sí que n'hi ha més. I bé, una mica per contrastar aquesta opinió, haurem preparat un petit joc. Ja. És un joc que molt originalment, en Toni i jo, espera un moment que he de compartir la pantalla. Mentre jo mateix ho comparteix, hi ha una cosa, aprofitar per ficar més de valencià, perquè sabem que vosaltres escriure sobre mallorquins, se m'ho dir. Però bueno, escolta'm, qualque dia xerrem de ser bobotes. Xerrem qualque dia. Avui no han xerrat perquè potser denuncien, perquè denuncien molt ser bobotes. Potser me denuncien per dir que ser bobotes denuncien molt. Fixeu, pot ser denuncien i tant. No volen que t'ataquin per tu, Toni. Són de querella fàcil, vol dir. Són de querella fàcil. Són de tu i fàcil, Bé, el joc que haurem preparat se diu Grup de Múrica en valencià o equipo de futbito. Jo voy fer un parell de fotos i vosaltres m'heu de dir si penseu que un grup de Múrica en valencià o un equip de futbito. Vinga, va. Vinga, jo és el primer. Tani Jaume, tu què penses? T'he vist que van en trampa totes, Primer de tot, dic que aquí hi ha un capellà, Hi ha un capellà aquí, I la darrera per una presó, Sí. No, tio. No sé, ja diria equip de rugby. de reivindicació pels presos. Sí. Ja diria equip de rugby. Que ara fan concerts. Jo diria equip de futbito. Vale. Tu, Toni? Això són, què se diu, la gossa sorda. Sí, hombre. És broma. Això sí que és un equip de futbito de la presó de Sota campió de 2007-2008. De quina presó? Va, d'això. Això no, això és grup de música. M'agrada t'hai de batejat la camisa perquè hi havia un de grup, no? No, una cosa, en Joan Mateu ha teixat la camiseta del tio aquest que estava de l'esquerra perquè era d'Antifa i ja cantava massa. Però no era d'Antifa. Jo m'ho una pedrada, no ho sé. Has pencat? No, és la gossa sorda. Negada. Aquí encara no havia fet estragos. Tenen anat tot condret. Bé, si mires de dalt a la dreta, és del mig, que pareix és de Malviviendo, és negro de Malviviendo. Canari de Malviviendo. S'ha fet un cameo. Vinga, veiem aquest. Encara molt denunciant, tio. Aquí hi ha trampa segur. Aquí tenen trampa. Aquí hi ha de trampa. Hi ha trampa, Toni, aquí hi ha trampa. Aquí hi ha trampa. No se te sabria d'aquí, però aquí hi ha trampa segur. Toni? Té com això un equip al campanet. Alerta. Alerta és vera. Molt alerta. Alerta. Upa, duen sat anarquistes, Ojo. Aquesta fa pinta d'anarco. Ojo. Jo jugaria trampa. Digues, juga tu. No. Jo diria, no sé qui som, però ja diria que no és equip de futbol. Tu, Toni, què dius? Grup valencià, m'ho tirar. Grup valencià, va, vinga. Què deis? Grup valencià. Sí. No, això és un narcoequipo d'estrany de la droga a Galícia. El Campados. No m'he fet en fora. Campanet Galícia? Joder. El porter cobrava amb heroïna. Van arribar jugant al Bernabéu. Fora broma. Ho podeu mirar. El Campados va jugant al Bernabéu. El Campados de Miñanco. L'entrenador l'ha posat en el cap al bar. Mític. Bé, i aquesta és de res.
Això és tot, no? Exacte. Aquí no hi toca per fallo, no? No, aquests són el campió d'Estoni de Moscari del 2015. Bueno. I ara ja, per seguir un poc, sempre m'agrada donar un toc un tant personal a la gent que ve de l'entrevista i hem preparat un parell de notícies. Així que, Toni, te va bé si procedesc? Sí, bé, un moment. Primer explicaré com he fet la meva recerca. Primer de tot, si veig que tenc que se mou molt taronja, no és perquè el meu foc sigui una merda. És perquè com a campaneter he agafat l'hepatitis davant de 25. Una pregunta. Sí. Això que és com a confirmació, no? Que toca confirmació, campanet, davant de 25, ha de agafar l'hepatitis, si no se treuen de campanet. Quan de quinto te donen un carnet de donant perquè te puguin fer fetge. Amb el grau de suït te donen un fetge. Perdó, que m'ha fet molta gràcia el joc aquell, com ho haurà preguntat en Joan Mateu. Bé. Tan divertit. Per donar un toc un poc personal. Clar, jo, en Toni Jaume, de Lloret, i en Sebastià de Llubí, vam comentar un grapat de coses del poble, no? I pues, vaig dir, ostres, jo no sé molt de Lloret. L'únic que sé de Lloret és que Lloret hi ha la comuna, evidentment, hi ha un ascensor, no sé per què hi ha un ascensor, vaig amb cotxe, ja em veies, hi ha un ascensor i després hi ha una pista de pàdel també. L'únic que sabia jo a Lloret. I vaig dir, ostres, faré una investigació i vaig anar a la font més fiable possiblement d'Europa. Sorteix a l'última hora. I vaig cercar Lloret. Lloret de Vista Alegre. I m'han sortit això. Espero si m'ho poden donar una explicació, Jaume. La policía desmantela una operación de marihuana en Lloret. No sé qué, 800 pandemia. ¿Qué pasa, Lloret? Què passa, Lloret? Bueno, és evident, no? Hi ha pobles que tenen, jo què sé, cocaïna, nosaltres tenim marihuana. Vull dir, va així. No ho sé, la veritat és que... Ja, Toni, crec que això fan per difamar. Jo crec que això dona una imatge de Lloret que no és real, no? No és real, no és real. Jo no he sentit tant el marihuana. Jo crec que és paper, Toni. Això són casos aïllats, eh? Man, també te diré una cosa que jo faig feina en satèl·lits i vaig cercar un vespre que el satèl·lit passava per damunt Mallorca i això és la foto de l'esquerra, que és Lloret. No m'enganeu. Lloret segurament sigui el lloc del món amb més herba per habitant. Segurament. 437 i vos van recollir 80 plantes. Si les vols fumar... 800! 800! 800 plantes! No m'ho diràs. Hi ha més de mitja planta per habitant, eh? Hi ha més de mitja planta per habitant. És que si veneu tot allò teniu més d'obres que Qatar. Bé, a dalt a la dreta surt el poble de Lloret i a baix un jove qualsevol de Lloret. Saps? Deu ser que conrea les domatigueres aquestes. No el tema... Els nens de Lloret, si en els 12 anys no saben fer net la planta, els envien a Sineu. Com Déu, no? I si envien a Sineu no torna, ja t'ho dic jo. Exacte. Bé, però seguim, Toni? Sí. Què és això? Una pregunta. Que ha estat aquell porquí salvaje? No. Se m'ha acabat un doll. Anava a dir, ara hem xerrat de què passa a Lloret. I hem vist la situació que hi ha a Lloret. Això, a mi, me confirma les teories que jo tenia del Pla de Mallorca, que sabia no va res del Pla de Mallorca. És la teoria que jo tenia, va. No m'ho veure si el Pla de Mallorca és perillós realment. Hi ha grups terroristes? Va, Sebastià, dona una explicació. Què va passar aquí? Primer de tot, vull recordar que és que està vestit de torero fent el pregó aquest. Això és que el rector de Llubí, no? El rector de Llubí. Ho va fer, aquella va fer el pregó en tota la bona fe del món, no? Home, escolta'm, si Iglesi sempre va amb qui va. En el País Basc també anaven amb qui anaven. Aquí va dir, els joves no van a missa. I jo ni eren joves.
i van començar el pregó, això estan fent mig lluviner, i res, aquí dalt, això és la casa d'entrar en un despatx escaire, que no sabien que lluvi, i això és la casa de Mosso, que és molt amic el coneixem a Campanet. molt amic d'en Cusol i Bastro, i res, i coneixem, aquestes banderes penjades, i l'ha tingut tota la vida. I com que estava allà a la plaça, al balcó de la plaça, pues, Miquel, poden pujar a fer el pregó. I ell, pujava. I el Partit Popular van veure això, bandera estelada, la gallega, i l'Escala Ria preso, vull dir, els pregos bascos del País Basc, exacte, Escala Ria, van dir, això és terrorisme. Exacte. Van dir, l'Ajuntament de Llubí està col·laborant amb unes festes on s'exhibeix simbologia, no fomenta el terrorisme i tot això. Això va donar que el PP va governar 12 anys de majoria absoluta i la van treure de fora, i hi havia ràbia, hi havia rancor, perquè un dels que organitzen vull dir, els organitzadors d'això, no? Vull dir, n'hi ha que potser estan en contríssima de les banderes aquestes. El PP no va veure altra manera de dedicar que això, però el detall per les fotos que està aquí damunt del balconet el rector de Llubí. I per broma, crec que el van cridar el Bilbat i va tenir mica del dia, i va fer tota la bona intenció del món. Una pregunta, Sebastià, me pots afirmar ara mateix que a Llubí no ha cap fugitiu d'ETA? Me pots afirmar això? Cap fugitiu d'ETA? Jo crec que sí que ho puc afirmar. A no ser que hi hagi qualque sudor que jo no conegui, però jo crec que ja sabi que no. O jo no m'han contat. Jo m'han dit que l'escola de Llubí ara ja s'ha de ubicar a Estola. La setmana cultural és setmana pirotècnica. Exacte. Sorpresa, en Llubiners, bum! Bé. Ja m'ho desmentès. També hem recollit dues fotos. A l'esquerra se veu el Balda en el torneig de pelota basca de Llubí. Tu dius que no, però el Balda era allà. I a la dreta, pues, el centre històric de Llubí. Exacte. A Llubí tenim un parell de tavernes, però les tenim amagades perquè no mos trobin. Ja no feis variats, però pinxos. Exacte, feim mitaco, un joc de callo i coses d'aquestes. Exacte. Podem concloure que juntament amb Pollença i Mancó vosaltres sou una espècie d'Euskal Herria, no? Ja aneu tot vestit de muntanya, recadeta... No estan exagerats, però nosaltres, vull dir, ells són un referent per nosaltres. Nosaltres vam llegir el fil d'Antoni per Twitter i van dir, nosaltres volem ser com aquella gent. I van anar de cap. Sou com Àlava. Exacte. Sí. Bé, i finalment hem preparat aquest mapa. Això és Mallorca, separat per les dues autopistes. I això és una teoria meva, i és que el que hi ha entre les dues autopistes allà és la llei de l'oeste. Vull dir, allà és una mescla entre Arkansas i Tijuana. Ja, la teva vida no val res. Què podeu afegir en això? Jo estic d'acord, perquè jo tinc la sensació que la gent de Banya Bufaidea viu en un altre món. Per exemple, la gent de Serra Tramuntana allò és un altre món. Aquell és un altre món. Palma, ja n'hi parlem. I després, en el desplaç, s'han tenyit les Salines, i he anat. I més tard, perquè he anat a jugar a futbol. No haguessin anat mai. Vicent, jo conec més gent del Sàhara que de les Salines. Què? Que jo conec més gent del Sàhara que de les Salines. Vull dir, i per tot, jo m'es queda molt en fora nosaltres. I va a qualque vegada a futbol quan ets petit, que te fa una publicitat que t'és ben content. Però en el plat, sí, el plat de la nostra zona, l'ho coneixem i l'oeste. Perquè entren en el bar i veure per l'oeste, és l'ambient que hi ha. Els homes encara tenen la seva botella, cada un en el bar. Sí. Nina, com diu en Toni, Nina, d'un sa casalla. Si sents això, ets en el pla de Mallorca. Sí, entres allò és com la primera temporada de Cuéntame. La policia encara va de grit. En un túnel d'estens. Sí. Digues, Toni, digues. No, tenia una pregunta per Toni Jaume. I tu, Toni Jaume, en vista de la situació a Lloret, creus que Lloret és més aviat com el salvaje oest americà o seria més com
un municipi governat per càrtels i per la mare Salvatrucha. Què trobes tu? Lloret ha passat per diferents fases, és la veritat. Varen tenir èpoques de càrtel fort, sí. Ara s'ha compost un poc, però les noves generacions pugen fortes, sí. Sí. A més, la bo d'aquest triangle és com una zona que no ha dret laboral, la pobla... És a dir, ja, munten un sindicat, mitjan juliol del 36. Què vull dir? Hombre, sense parar el sindicat i fuetada. Va, cobrar extra, buf! On s'ha dit mai. I de res, Toni, més o menys que ja han complit els temps, però voldries afegir res més? No, pot dir una cosa, que en aquest programa, en Mallorca Out of Context, tindrà material per 2 setmanes i mitja. Era l'únic objectiu que teníem. És l'únic objectiu, que jo mateix seguiré estant en el punt top de Out of Context de Mallorca. Sí. A més, entre les dues autopistes heu fet un bucle de contaminació. Saps què vull dir? Sí. Allò és com respirar aire, vamos, d'Hiroshima 20 minuts després de la bomba. Quan plou terra roja, realment no és terra roja del que plou. Ja, què és? No se sap què és. No se sap. I de bé, deixar de compartir. Au. Me torno a veure. Sí, i ganes d'on et veure. Bé, home, és a dir, per fer un resum, i ara deixo que els convidats acabin. Bé, han xerrat de música mallorquina, abans de generar el programa, i han comentat la necessitat d'una inversió, en certa manera, no? D'apostar, en certa manera, per tant festival que se veien aquí, com per dur grups de les verbenes, que això també ha de ser una feina de conscienciació de la gent, també hem de tenir en compte. Però bé, jo crec que com a mínim aquests darrers anys, i no només ho dic per vosaltres, que pues, heu muntat serveis de l'altra música, que per cert, vos posaré baix, tenen Instagram i Twitter, els heu de seguir, i vau de subscriure també. És evident que se mou molta cosa, tant si se mou a fer serveis de l'altra música, bé, heu comentat molt de grups, ben que dir, és evident que l'escena s'està posant de cada pic més en marxa. O com a mínim és la impressió que tinc jo, que tal vegada no ho seguit tant com altres. I bé, després en comentar pues, el tema de grups valencians, que jo crec que és una teoria que és com la llei de la gravetat, ja la poden definir aquí, no? De fet, el meu dona Nobel per això. Què dius, Sebastià, perdona? La teoria aquesta, sortiran a llibres. Sí. De fet, el mànager del grup valencians és el CPC. És arran, el mànager. Anem a dir, després quan hem comentat que la nostra teoria sobre la Mallorca profunda estava un poc xovinista de la nostra posició de tio de reiguer, però bueno, nosaltres creiem el que pensem nosaltres i és que tingui que mos vulgui contradir, pues que mos denunciï com fa en Miquel Roldán les bogotes. I bé, si voleu comentar alguna cosa per tancar lots. No, res, que personalment m'ho he passat molt bé, moltes gràcies per ser convidada i donar les gràcies a tota la gent que dona suport a l'altra música i també dir que la gent s'ha d'explicar a rap perquè ja m'ha pinta de que anirà per allà i que m'agradarà, la veritat. Sí. Jo he sentit coses de que deien la resistència de Mallorca, no sé, m'ha arribat. T'ha arribat, no? Sí. Devien anar encocats, els que van dir. Devien ser de campanet. Cabron. No, Sebastià, no he dit segon que espera quasi que del poble que senyalen els calangats i batueu fan d'aftes un dimarts cap vespre, te diran cosa, no? De l'alerta amb això. No. Vida. Salut i moltes gràcies, joves. Bé, sí, moltes gràcies. Gràcies a vosaltres. Bon dia.